està dient? No dic res, És que com que mou els llavis, no deia res. i així, què estava fent? Res de res. Però si semblava que parlava. No. No deia res. Vaja, ets a trucar el meu fill. Què li passa al teu fill? Res de res, només li haig de dir que estic aquí a la consulta. Sí? Sí, sóc jo. Sí, estic aquí a la consulta. Sí. Sí, ja t'entenc, ja, sí. Sí, ja t'he sentit. Sí, que sí. Sí. Au, fins ara. Adéu, d'acord. Adéu. Aquesta dona sempre parla sola. M'ha dit que em vindrà a recollir en una hora. Qui vindrà en una hora? El meu fill! Però no m'has dit que no li passava res al teu fill. Sí, no li passa res. No cal que em cridis, No cal que em cridis tant, Que no... Soc una mica sorda, però no tant, Mira, és que has començat a moure els llavis com si parlessis. Clar. És que tinc un tic a la boca i de vegades sembla que parli, però no. I per això has vingut al metge? No, en taxi. Ah. Vaya tensió. No et sento. Quina tensió! Tensió? Sí, quina tensió! Què vols dir, quina tensió? Doncs que és una tensió això que estem fent, és una tensió. Trobo molt... Que pateixes dels nervis? No, però al final sí, suposo que em patiré, Em sembla que avui marxaré caminant. Ah, t'anirà molt bé. Diuen que caminar va bé per la pressió arterial. Sí, ja li diré al metge el que tinc. Ah, jo també tinc un tic a la boca. Jo no he dit tic, he dit tinc. No, tic. D'acord? Home. Ho sento, no parlo idiomes. Escolta, ara què penso? Sí. Què em deies d'un metge? Oi que m'has dit alguna cosa d'un metge? Sí, que fa molta estona que estem esperant el metge. Ah, sí que és veritat. Quin número tens? El 69. Però si ja fa molt rato que t'han cridat. Què dius? I no m'ho has dit? Com vols que t'ho deia? Jo no sabia que tenies el 69. És molt fotut això de que estiguem sordes per la gent, Perquè ho passem molt malament, que no ens se senten. Tens tota la raó. Jo no entenc com la gent no comprèn que no els sentim bé. Però almenys ens ho passem molt bé nosaltres, així cridant. Home, tant com cridant no, però almenys ens entenem.